pares! Este és el vostre espai i espero que hàgiu passat una bona setmana fent moltíssimes coses i entre elles manualitats. Recordeu la que vos vaig proposar a l'últim vídeo? Era aquell marcapàgines que havíem fet de paper, que el fèiem a casa. Mireu, la veritat és que ens va quedar xulíssim, el fèrem en fulls que teníem a casa, fins i tot alguns ens haveu enviat les vostres versions del marcapàgines en les que, com no teniu fulls de colors, les vau pintar vosaltres amb pintures. I és una altra opció perfecta. El que és important realment d'aquestes activitats és que reutilitzem les coses que tenim a casa, que fem servir aquells fulls, aquelles caixes que ja no valen per a res, però nosaltres així li donarem una nova utilitat. Voleu veure alguna de les que ens han enviat al ventall d'Aitana? Doncs molt atents! Hey! Ui! Soc Alfons el Blu, del grup de rap en valencià Malparlat i del canal de YouTube Malparlat TV. Bé, Alfons, estem bé. Mireu quin marcapàgines més xulo he fet seguint els consells del ventall d'Aitana. És el Capità Amèrica. Està superxulo, eh? Si voleu descobrir la història del hip-hop o aprendre a fer una cançó de rap, vos convide al meu canal, on també podreu escoltar les meues cançons. Crec que és una proposta molt interessant. Veritat que sí, Aitana? Quin taller més divertit que fa de rap, Alfons, eh? Doncs si recordeu bé, vos vaig demanar que guardareu un rol de paper higiènic, sí, el rol de cartó que va dins del paper higiènic, perquè amb això anem a fer un joguet. Psst. Ei, vosaltres, esteu ahí? No, era només per comprovar si estàveu desperts. Anem a veure, anem a posar-nos una miqueta seriosos. Vosaltres sabeu quina quantitat de joguets es regalen a l'any a cada xiquet així en Espanya? Només en Espanya, només en Espanya. En són 10. 10, això vol dir que si algú en té més de 10, segurament hi ha xiquets que no tenen cap joguet en tot l'any. I així un any, un altre any i un altre any, però a més, sabeu quants joguets acaben a l'any al FEM? Doncs sí, 9 de cada 10, això són molts joguets. I sabeu què passa? Que els joguets són molt difícils de reciclar, perquè tenen parts plàstiques, tenen parts que són de cartró, altres parts que són de fusta i altres parts que també són molt difícils de reciclar són les parts electròniques que inclouen cada vegada més els joguets que vos regalen els vostres pares. Bé, i què fem si no volem tindre tants joguets? Perquè de vegades la veritat és que els adults són una miqueta difícils de controlar en estos aspectes, sí. Mireu, si tenim molts joguets i no els utilitzem, sempre podem reutilitzar-los, podem agarrar peces d'aixos joguets per fabricar-ne altres de nous. També podem donar-los. Hi ha molts xiquets, com vos he dit, que no tenen joguets. Podeu donar-los a les ONGs, als hospitals i fins i tot a les escoles del vostre poble. Potser allí necessiten joguets per a l'escola. Així que ja vegeu que és important controlar la quantitat de joguets que tenim a les nostres cases, perquè avui vos vaig a demostrar que podem fabricar-les amb les nostres mans. Comencem! Bé, i com ja sabeu, el primer que fem abans de començar és posar-nos el davantal. I ara anem a preparar el banc de treball per a que no s'embrute i tots els materials que necessitem. Atents! Cobrim tota la taula amb paper de periòdic. I ara que ja tenim tot preparat, ens falta el material. Roi de cartó, cola blanca, tap de sabó, cordell, uns ulls adhesius, tèmperes, pincells, un pot, un plat i un tros de paper. I ja està. I vosaltres vos estareu preguntant, però Aitana, què anem a fer amb un cartó? Amb un roi de cartó? Bé, doncs anem a fer una granota. Sí, una granota. Una granota que ens servirà per a jugar moltíssim. Ja veureu. Primer pintarem amb les nostres tèmperes de color verd per fora el roi i de color roig per dins per a que sembli que és la boca de la granota. Ho farem així. Utilitza un pinzell ample i així cobriràs major superfície. Mireu, abans de continuar amb l'altre color més clar, ens fa falta fer les cames i els braços de la nostra granota. Així que he triat una caixa de cartó d'ous per fer amb la tapa les dos potes de darrere i les dos de davant. Dibuixa-les amb la llapissera de forma lliure. I ara retallem. Tens l'opció de fer-ho amb el cúter si els pares t'ajuden. I ara les pintem del mateix color verd que hem pintat el cos de la nostra granota. Pintem també algunes taquetes de color verd claret en les nostres potes.
i agarrarem un pincell una miqueta més fi per fer-li uns cercles de color verd més clar. I què farem a continuació? Ja ho tenim tot pintat, ara què? Doncs ara comencem a construir el cos del nostre joguet. Agarrem el roi de cartó que hem pintat i per la part on hem fet els cercles de color verd més claret aplastarem així el roi. Fins ahí, molt senzill, veritat? Doncs esta part d'ací podeu pegar-la o bé amb cola blanca o si teniu pistola de silicona també la podeu utilitzar per a que es quedi tot molt ben pegadet. Les potes de la nostra granota. Anem a col·locar-li els ulls. Mireu que divertits queden els ulls adhesius. Ara agarrem el cordell. Ja sabeu que si no teniu cordell o corda podeu utilitzar també llana o algun fil gros. Tallem un tros que siga més gran que la granota que hem fet i li farem un nuc en una de les puntes que pegarem a la part de dins de la granota. Ara a esta granota el que li falta és menjar. I què mengen les granotes? Sí, exactament, mosques! Fabriquem una mosca. La mosca podem fer-la de moltes formes, perquè podeu agarrar un tros de paper en forma redoneta, dibuixar vosaltres amb pintures, amb el tipus de pintures que vulgueu, les ales i els ulls, i ja tindríeu la vostra mosca per poder pegar-la en l'altra punteta del cordell que hem posat. Però jo vaig a fer-ho d'una altra manera i he utilitzat la part de dalt d'un tap d'una botella de sabó de rentar els plats. Agarre esta part, demane als pares que amb ajuda d'un cúter puguen tallar-ho per a que es quede completament redoneta. I amb el plàstic d'una borsa que tenia per casa vaig a fabricar un parell d'ales que pegaré a la meua mosca. Ara que ja tenim les nostres ales a la mosca, hem de posar-li ulls, o bé podem utilitzar un rotulador negre permanent, podem fabricar els ulls negres amb cartolina negra o qualsevol paper negre que tinguem, també podem fer boletes amb paper negre o podem utilitzar aquest tipus de boletes si és que en tenim a casa. Ja tenim els ulls de la nostra mosca, només ens queda ajuntar-la al cordell. Si voleu eixir al següent vídeo, envieu-nos el resultat de la vostra manualitat. I hi ha una cosa més important que fer tota l'activitat i fer-la ben feta. El més important és que si no tenim el material que jo he utilitzat per a fer este vídeo, vosaltres podeu posar en funcionament el vostre cervell i tractar de trobar altres materials alternatius que vos facin el mateix paper. A més, si no voleu fer una granota, podeu triar l'animal que vulgueu. Només cal que deixeu una part oberta per a que siga la boca i que a l'altra punta del cordell pegueu el menjar favorit d'eixe animal. Psst! Ei! Tot el món a replegar, que hem de deixar-ho tot molt net. I ara, abans de posar-nos a jugar, recordeu que si vos ha agradat el vídeo, doneu un like i vos subscriviu al nostre canal per estar assabentats de totes les manualitats que vos anirem contant pas a pas. També podeu seguir-nos en xarxes, en Instagram, en Facebook i en Twitter, el Ventall d'Aitana i el nostre taller és Creanautes. Fins un altre dia! Moltíssimes gràcies a Lara, Arnau i Irene per enviar-nos els seus marcapàgines. Adeu! No hi ha joguet millor que la nostra intel·ligència posant-se en acció!